Benvingut a la nostra plataforma B2B. Si ets un client professional i busques una forma ràpida i eficient de gestionar les teves comandes, estàs al lloc adequat. La nostra plataforma B2B et permetrà accedir al nostre catàleg de productes, fer comandes de manera senzilla i agilitzar la comunicació amb el nostre equip. En aquest vídeo, t'explicarem com registrar-te correctament perquè puguem validar la teva sol·licitud i donar-te accés a la plataforma. Per començar amb el registre a la nostra plataforma B2B, el primer que has de fer és sol·licitar accés. Aquest pas ens permetrà verificar la teva informació i proporcionar-te les credencials necessàries per accedir. Un cop dins de la pàgina del formulari, fes clic al botó Sol·licitar accés per accedir al formulari i començar a completar la informació necessària. En el formulari hauràs de proporcionar algunes dades bàsiques sobre la teva empresa, com nom de la societat, CIF o NIF de l'empresa, nom i cognoms de la persona de contacte, número de telèfon, correu electrònic. Un cop omplert, caldrà prémer el botó Enviar perquè la nostra sol·licitud sigui processada. Recorda que és molt important que la informació sigui precisa i estigui actualitzada, ja que la utilitzarem per validar la teva sol·licitud i posar-nos en contacte amb tu. Un cop completis el formulari i l'enviïs, el nostre equip revisarà les dades i ens posarem en contacte amb tu per confirmar el teu accés.